Whisky et demanam, whisky. I tu, senyor, ens dones aigua. I a més ets molt adorat per alcohòlics vius que beuen brau perquè per tot fan aigua. Whisky, batuadell, et demanam. Deixa'ns estar de por i de medicina i prest desapareix d'un cop del món. No et multipliquis més. No tinguis sexe amb els al·lots perduts de matinada ni amb les nenes que s'enyoren d'aires càlids i sensuals, desconeguts. Decanta de la nostra llum i prou aigua et demanam, whisky et demanam. Fes que la terra es desfaci del cel i arrabassa els dos ulls de viu en viu els qui han perdut i menyspreen la terra. Aquests són els que et preguen la teva aigua. Whisky et demanam, whisky, i tu, senyor, ens dones aigua, beu-te-la tu.